És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Amb els 2/3 que estem fent ara, són un 38% dels escons. Ells mateixos calculen que un cop s'ha tot el recompte dels candidats individuals, calculen que serà el 45%. Això és molt més del que us heu esperat mai, perquè en l'època pre-mobile, o sigui, abans de la revolució, se'ls calculava un 30% dels vots en unes eleccions lliures, o sigui que un 45% és molt més. Però el resultat realment sorprenent i per mi preocupant és el del partit al mur, els salafistes, que ens n'anem que traurà segurament, tindrà un 25% dels escons de la cambra, que és una borrada. I si sumes tots dos vots, tot i que no necessàriament s'han de sumar, perquè no vol dir que facin aliança ni molt menys, però si sumes el que és el vot religiós o el vot per cap a formacions de base religiosa, te'n vas a 3/4 parts de la cambra. És una borrada i inesperada, a més. I quan se sabrà quina mena de pactes fan? Sí, de fet, és que els resultats electorals, les eleccions han tingut el procés electoral ha estat en 3 voltes i territorials, i després a segona ronda en cada una de les 3 voltes, sobretot pels partits, pels candidats individuals en disputa, perquè es votava entre els dos que traien més els dos primers situats, si no hi havia un 50% dels vots o més. Aleshores, moltes projeccions de vot han estat els mateixos partits que les han anat opinant. Aleshores, ahir es van saber els resultats oficials i els de candidats individuals no sé molt bé com ha funcionat. La qüestió és que l'assemblea s'inaugura demà, o sigui, demà ja estarà formada. El que passa que encara no s'ha fet ben bé la suma, però bueno, bàsicament és això, diuen entre el 45-47% dels germans musulmans i el 25% per al Nur. Ha estat un procés electoral molt complex, sempre ha sigut així, és a dir, a l'època del meu crec es feien eleccions, encara que fossin manipulades i violentes i fossin, bueno, una farsa de democràcia. Però sempre es feia, és un país molt complex i sempre s'havia fet amb 2 o 3 voltes cada eleccions i després amb la divisió entre candidats. S'ha fet excessivament complexa perquè això, fins a quin punt, no porta a qüestionar els resultats, però sí porta a pensar que potser si el procés electoral fos molt més senzill i molt simple i molt més entenedor per tothom, doncs hauria estat més fàcil votar. Per exemple, a Tunísia sí que se sap que ben bé 1/3 dels vots van ser invàlids, que és molt. En el cas d'Egipte, no ho sé, però eren molt dificultós per la gent de votar. Sempre ho ha sigut, hi ha una gran taxa d'analfabetisme. Per exemple, els partits i els candidats es representaven per símbols, però símbols com una bombeta o una sabata o tonteries així, no? Elements visuals, i llavors votava en funció del símbol, amb la qual era molt fàcil equivocar-se o que a l'entrada del col·legi electoral et pogués dir, mira, vota aquest símbol, no? Bueno, això és l'etapa molt complicada de la transició. Aquest Parlament que es forma, en principi ha de formar part, o sigui, el tras següent, ara vindran les eleccions a la Xura, que és una mica el Consell Consultiu, el que seria un Senat, i després es nomenen els 100 membres de l'Assemblea Constituent, que és la de redactar la nova Constitució, que això és importantíssim, però encara no està clar com es formarà aquesta Assemblea Constituent. Els militars estan lluitant per interferir-hi i per controlar qui són aquests membres que la formen. Es diu que una de les possibilitats és que siguin membres entre la Xura i el Parlament, l'Assemblea, però també hi ha gent que vol que hi participin la societat civil, diguem-ne, no? I s'ha de veure com funciona. El primer ministre, de moment, sembla que el van nomenar els militars, ara al novembre, quan va dimitir l'anterior, sembla que continuarà. De moment el que sí hi ha és un nou president del Parlament, que és el secretari general del nou partit dels germans musulmans, Llibertat i Justícia, i s'ha de veure què passarà, no està clar quin és tot el procés. El que sí hi ha un calendari i aquesta Constitució, teòricament, s'hauria d'acabar el 25 de maig, de manera que a l'estiu, a l'estiu, hi haguessin eleccions presidencials, que això és una mica el que els militars han tirat enrere perquè ells les volien fer el 2013. Se suposa que ells s'han compromès a cedir el poder un cop hi hagi un nou cap d'estat escollit. El que demanen els activistes és que ara es nomeni un cap d'estat, o sigui que cedeixin ja el poder i es nomeni un cap d'estat de transició que porti fins a aquestes eleccions, però que sigui civil. El president té enormes poders i després perquè és quan els militars s'han compromès a deixar el poder, a veure si ho fan i de quina manera ho fan.
De totes maneres, l'Assemblea, o sigui, el Parlament que s'ha escollit és molt important, no només mostra com està l'equilibri de força, si és que representa realment, suposo que sí que ho representa, però en aquesta mesura l'electorat, però bueno, no deixa de ser que seran part integrant de l'Assemblea Constituent que recupera la Constitució, vull dir, sí que és important. Els resultats electorals no han aniquilat, però han deixat pràcticament una representació absolutament minoritària als partits dits liberals o d'esquerra i sobretot els que van néixer a la Revolució. Els que van néixer a la Revolució no sé si tenen 7 escons, una cosa així. Per exemple, la FUAC, que és el Partit Nacionalista de sempre d'Egipte, el més veterà, doncs em sap que té l'11% exacte. I després ve el bloc egipci, que n'ha tret un 10%. O sigui que el que són els partits liberals i laics, nacionalistes, etc., en cada minoritari, esclar, es queden amb aquest 30%. Si mires en minuts, a mi m'agrada veure els resultats electorals en funció de la quantitat de vots. Per exemple, en aquests 2/3 de les llistes de partits, doncs, els germans musulmans han tret més de 10 milions de vots i els salafis, el partit al Nur, ha tret uns 7 milions i mig de vots. D'un total, ho tinc de compartir, d'un total de 27 milions, o sigui que et queden 8 milions a repartir entre la resta, que és poquíssim, no? Aleshores, com queden aquests partits? Bueno, aquests partits ja estaven desmuntats i, clar, només fa un any de la Revolució. Tampoc han tingut temps d'organitzar-se. Els germans musulmans, a pesar que era un partit que era il·legalitzat, que estava tolerat i els deixaven actuar molt, sobretot en l'àmbit de, ja se sap, en l'àmbit del benestar, de l'assistència social, etc., i de les mesquites. Aquí també ho saben, són poc per actuar. Aleshores, en el fons, són partits molt més organitzats, molt més estructurats i molt més disciplinats a tot el país que no pas els partits liberals, laics, esquerres, que han patit també la repressió de Mubarak, que van patir l'estratègia una mica de Mubarak de ser enfrontar-los amb els altres, allò de dividir teràs, etc. Aleshores, com queden? No ho sé. És la primera assemblea, s'ha de veure com en les presidencials, s'ha de veure com constituent i queden molts anys de democràcia per endavant. És a dir, fa només un any de la Revolució. Han aconseguit moltíssimes coses impressionants que no cal perdre de vista, com és que, per exemple, Mubarak i els seus fills estiguin asseguts i estiguin sent jutjats. És una passada, queden moltes coses per fer. Una de les principals, que jo encara no entenc i que no s'entén, és que l'estat d'emergència segueixi en vigor i el que és impressionant i el que potser és la gran decepció, no decepció, sinó el gran desastre d'aquest període transicional o revolucionari, que és la repressió amb l'exèrcit està perseguint els crítics, els manifestants, els activistes, diguem-ne, de tactius, si els vols dir, no? Els revolucionaris. Per exemple, ara ja no tant, però durant aquest any s'han jutjat o han passat per tribunals militars 12.000 civils. Això és el doble de les pitjors èpoques de Mubarak. En aquests últims mesos han mort 90 persones en protestes, és una borrada. S'han fet tota una violència per reprimir les protestes superiors a les èpoques de Mubarak, amb Real, amb Goma, amb cases romanes molt bèsties. Bueno, hi ha coses molt positives, coses molt negatives, però així tot, una revolució és sumament complexa i durarà molts anys. La revolució continua, no? Que és una mica el que es dirà aquesta setmana, la revolució continua. Que totes aquestes coses no s'han organitzat bé, és a dir, potser precisament perquè el que l'ha fet tutelat als militars i no hi ha hagut una unió de tota la societat civil i de tots els representants, tant polítics com de la societat civil, com intel·lectuals i tal, que per fer-ho més ben fet, no? Potser no s'ha fet també com a policia. Llavors, al final, el resultat per les dones han sigut aquest, es presentaven moltes dones, la presència femenina en el carrer és bestial. Va ser molt present a la revolució i és molt present en el carrer. I les dones, a nivell de, per exemple, de repressió, ara no es fa distincions entre homes i dones. Suposo que hauràs vist les imatges famoses d'aquesta noia en la valla, etc. Si les dones, tant les manifestants com les activistes, estan patint la repressió d'una forma considerable. I, per exemple, una de les tàctiques més negatives i més delirants de l'exèrcit i de les forces de seguretat aquests dies ha estat, per exemple, de forçar els tests de virginitat a les dones manifestants, o sigui, s'estan fent les coses molt extremes, no? Ara, les dones segueixen sent una gran força revolucionària, especialment en el que li podem dir Tahrir, no? Que representen
una mica el que són aquest moviment de protesta que segueix lluitant i segueix lluitant. Per tant, es considera que la revolució segueix i no s'ha acabat i continua. Des d'aquí ho veiem molt la divisió com entre laics i islamistes, saps? I jo diria que aquesta no és tant la divisió que està tenint lloc a Egipte, que també, sí, evidentment que en els sectors laics, que potser la revolució ens va donar una idea de que el moviment laic era molt potent a Egipte i després al llarg d'aquest any s'ha anat desmentint i ha quedat més que potser el sector laic és més una bombolla, és més una minoria, és més de classe mitjana, és més de classe formada, intel·lectual, etc. Però jo no diria que hi ha una divisió entre laics i islamisme, o que sempre l'haurem de plantejar així. Penso que moltes crítiques dels revolucionaris de Tahrir, dels moviments de protesta al carrer, que ara són els tres pols, els islamistes, l'exèrcit i el carrer, les crítiques cap als germans musulmans no estan per una qüestió d'islamisme o d'ideologia, que també que pot tenir una certa preocupació, evidentment, sinó és la divisió entre els que negocien i pacten amb l'exèrcit i són d'alguna manera propensos a per sobreviure o per tenir el poder deixar que l'exèrcit conservi els seus privilegis i el seu marge de maniobra, els seus interessos econòmics i la seva tutela política, i els que estan en contra dels que pacten. O sigui, jo diria que ara el sector laic, que jo el que segueixo més és el que he representat al carrer, l'activisme, el moviment de protesta al carrer, sobretot critica els germans musulmans, la seva ambigüitat i les aliances, que sempre ja va, en època de Mubarak, sempre ha tingut el poder, i ara el suposat pacte de conveniència que pot fer un exèrcit perquè mútuament defendre els seus interessos. O sigui, crec que és més aquesta la qüestió, i no tant la separació entre islamisme o laicisme. Et diria jo, aquest és una mica el meu punt de vista. Els consells dels laics, no ho sé, a Tunísia, per exemple, efectivament, partits laics participen en pactat, és que no govern d'Enacta. Han pactat en Enacta, tot i que la seva representació al govern és minoritària, al final. Bueno, és una estratègia, és molt criticada també per altres sectors laics, no tothom hi està d'acord, pensen que és un error. Saps? Pensen que els laics el que han de fer és organitzar-se, hi ha 4 o 5 anys per endavant fins a les noves eleccions, organitzar-se i ser una alternativa de poder. El que en tot cas és preocupant en Egipte com a Tunísia, penso jo, no és tant que el partit que ha guanyat les eleccions sigui islamista, això és un altre debat. El que és preocupant és el percentatge enorme de vots que tret i d'escons. Per què? Perquè no hi ha un equilibri de forces, perquè ens anem cap a un altre partit entre cometes, no? Saps? En el cas del Parlament egipci, el que és interessant és veure què faran els germans musulmans. Per una banda tenen a la dreta els salafis al nord i per l'altra banda tenen cap a l'esquerra doncs tenen els altres conjunts de partits, cap a on s'inclinaran. Bueno, aquí es parlava, doncs, té dues possibilitats. Una és disputar el terreny de la religió amb els salafis, que això vol tornar-se més a la dreta, o l'altra és al revés, margint els salafis com si fossin, com que quedin com a l'extrema dreta i anar-se'n cap a sempre, que seria l'interessant. A veure què faran, suposo que la tendència va cap aquí. Així com els salafis fan declaracions molt preocupants, bueno, els germans musulmans sempre són molt pragmàtics i molt hàbils, i són prudents i bueno, tenen relacions amb altres partits des de fa anys, van arribar tard però van participar a la revolta. Bueno, tenen una credibilitat, no crec que molta gent els hagi votat tant pel tema islamista que també, sinó també per els ben honestos, com a corruptos, etc. És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent